bressola és ensenyar en català, no ensenyar el català com una llengua estrangera, que podria ser aquesta o una altra. El que no volem fer ni farem mai és llatinitzar l'escola ni llatinitzar el català. Llatí se n'ha fet molt a les escoles i no se sent a parlar al carrer. Doncs és pas quelcom que farem nosaltres. El català és la llengua de vida del centre, és la llengua de vida de l'escola. Són nens que majoritàriament, més del 90%, són francòfons a casa. Llavors, quan venen aquí, venen amb una llengua materna. A nosaltres ens toca donar aquesta segona llengua materna. No és una llengua estrangera, una segona llengua, una llengua dos. Són nens que tindran el privilegi i la sort de tenir dues llengües maternes. Aviam, massa optimista no podem ser massa optimistes en el futur de la variant dialectal del rossellonès a Catalunya Nord. Més que res perquè els locutors, els antics locutors que estan marxant, i les noves generacions és un català, no diré artificial, però hi ha hagut poca transmissió familiar. Doncs evidentment que la variant dialectal, al tenir la transmissió familiar tallada, el català s'ha reintroduït a través de les escoles i s'ha estandarditzat la llengua d'alguna manera. A la bressola el que intentem, malgrat tot, no és sense pretendre salvar el rossellonès, però sí de mantenir substrats i que això enganxi i que arreli en la mainada amb els nostres nens i nines. Ensenyem el català normatiu, el català estàndard, i sempre al costat intentem posar la forma rossellonesa, la forma dialectal, que coneguin els dos, que sàpiguen que les dues són correctes. Hi ha una que és la que més utilitzat, la que hauran d'utilitzar més sovint, sobretot si baixen al sud, però que l'altra és tan legítima com la primera. I això és el que intentem nosaltres amb la nostra mainada. És doble feina? Sí. Guanyarem la batalla del rossellonès? No, evidentment que no, perquè no n'hi ha prou amb que a l'escola se digui ei, també se pot dir així, això és una pastanaga i que també se pot dir una carrota. M'enteneu? No n'hi haurà prou, però sí que ens devem, és el nostre deure, en tot cas, no col·laborar a que acabi d'extingir-se la variant.